Bon dia a tothom. Abans de començar, simplement recordar que aquest és un acte híbrid, en format híbrid, i així també aprofito per saludar a les persones de la comunitat universitària que estan seguint aquest acte des de casa seva o des d'altres ubicacions. Segurament ens hauria agradat, com fins fa dos anys o fa tres, poder fer després una copa de cava i poder canviar impressions, però ja sabeu que ho estem fent d'acord amb el que ens indiquen les autoritats sanitàries i la regulació. I, en realitat, bàsicament volia parlar de dos punts. El primer és una mica el sentit d'aquest acte, que és un homenatge a persones, i que al fer un homenatge a les persones que han liderat la universitat o les persones que han treballat durant una llarga vida professional aquí amb nosaltres, doncs el fer-los un homenatge, estem fent en definitiva un homenatge també a la pròpia universitat. I també el fer aquest homenatge, estem fent un agraïment a totes les persones, no? En un any molt especial, en un any en el que a causa de la Covid hem tingut que en determinats moments aplicar molta flexibilitat, molt més esforç del que normalment havíem de fer, i per això volia reconèixer, doncs, que en els mesos que porto de rector, quan hem hagut de fer decisions ràpides i adaptant-nos a la situació que ens anàvem trobant i als canvis de regulació, la resposta per part de tothom ha sigut exemplar. Recordareu a primers de setembre, quan va haver-hi un canvi en la normativa que ens va permetre tornar a la presencialitat, doncs tothom va fer tot el que va poder i ho hem pogut fer. I també quan vam poder fer els actes de graduació de l'any anterior, és a dir, va haver-hi una flexibilitat molt important que voldria, doncs, reconèixer. Aquest acte és també un recordatori de persones que ens han deixat. Avui mateix, aquest matí, doncs, no fa gaire, doncs, estava plorant, i plorant de veritat, o sigui, no eufemísticament, sinó plorant de veritat, amb llàgrimes de veritat, al tanatori, i esmentaria en Nacho Dualde, el gerent de l'ESTI, però l'esmentar-lo amb ell voldria esmentar totes aquelles persones que ens han deixat i dir que, tot i que és un acte molt festiu, també hem tingut durant aquest any, doncs, notícies tristes com la que us he dit. De tota manera, sóc dels que crec que quan una persona com en Nacho ens deixa, i d'una manera prematura i imprevista com ha passat, sóc dels que penso, sobretot en altres cultures, on quan una persona mor, més que lamentar la pèrdua, es pensa més en la celebració de la vida de la persona. En Nacho era una persona extraordinària. Per mi és una persona extraordinària, que la recordarem, i a la Pompeu Fabra ens encarregarem de que el recordem sempre. He esmentat amb Nacho, hi ha hagut altres persones, però Nacho simbolitza el conjunt de les persones que ens han deixat. Al mateix temps, és un acte que celebrem també la jubilació de persones, i per tant un agraïment. En el programa electoral deia que és prioritari el rejoveniment, hem de fer tots els esforços per rejovenir, per donar oportunitats a les persones que estan començant la seva carrera professional o que ja porten un temps en carrera professional, però els hi hem de donar oportunitats. I això ho hem d'equilibrar, però tenint en compte que la prioritat és el rejoveniment, ho hem d'equilibrar també amb aprofitar el talent extraordinari. Hem de fer-ho, i veureu que en els propers mesos farem propostes per aprofitar el talent extraordinari de les persones que potser es van jubilant, i amb fórmules que combinin el voluntariat i altres fórmules que no suposi cap penalització per l'objectiu absolutament prioritari del rejoveniment, però que permetin aprofitar el talent extraordinari que hi ha en aquesta universitat. És també un acte on agraïm i reconeixem, doncs, la tasca de les persones que heu governat, que heu treballat, per la intensitat dels aplaudiments i el carinyo que li hem mostrat a totes les persones que ens heu ajudat tant i heu posat tot el vostre esforç i talent. Doncs és el millor reconeixement, aquests aplaudiments, els vídeos, en definitiva és una mostra de l'estima. I també volia, en aquest primer punt, doncs, agrair
el talent de les persones que heu organitzat aquest acte i al fer aquest agraïment i felicitació vull agrair per tots els actes que es van fent durant l'any a la Pompeu Fabra. Vull agrair al cor, a l'orquestra, al teatre, a l'Anna, al Gerard. Per tant, un agraïment. En definitiva, estem en una activitat vinculada al que és la ciència i l'educació, que segurament és el que més pot influir en millorar el benestar de tothom i al mateix temps en fer un món més pròsper, més igualitari, i per tant doncs és un gran honor per tots servir en aquesta universitat. Passo al segon punt. El segon punt és una petita carta als Reis. Tinc fills petits que tampoc creuen ja en els Reis, però tot i així segueixen fent la carta. Aleshores us parlaré d'una carta que té 5 punts. La UPF, com moltes vegades ens ha recordat el rector Casals, la UPF és un miracle. Fa pocs dies en alguns en determinats àmbits de la universitat es ensenyava doncs, les xifres de finançament que hi ha a l'estat espanyol per a les universitats i la posició feble en la que estem, tot i que hi ha una llegenda urbana que pensa que és el contrari. Per tant, és un miracle que la Pompeu Fabra estigui on està. És un miracle. Aleshores, el primer desig seria, la carta als Reis, el primer desig és que l'esperit de la Pompeu Fabra segueixi. Aquest esperit que es veu, per exemple, en un acte com el d'avui. És un acte com els que a mi m'agraden especialment. És un acte sobri, ple de talent. Els economistes sabeu que ho mesurem tot, o podem mesurar tot, o ens ho creiem, almenys. És un acte que si el poséssim en una balança tot el que hem vist fins ara, lògicament hi trec el meu discurs del que poso la balança, però si l'hi posem, realment pesa. Pesa perquè hi ha molt talent. És un desplegament de talent impressionant i, per tant, el primer desig és que segueixi aquest esperit de la Pompeu Fabra, que el veus quan a les visites periòdiques que faig als campus, a les unitats, al rectorat, quan veus la il·lusió de la gent i de persones que algunes porten des del primer dia a la universitat, ja fa més de 30 anys, i veus la il·lusió del primer dia. Això jo no ho he vist a cap altra universitat del món i, per tant, primer desig, que això continuï. Segon desig. Veureu que la resta de desitjos ja vaig a la vessant d'economista. Em disculpareu, cadascú veu el món des del seu microscopi. És molt difícil veure el món així, cadascú amb el seu microscopi mira el món. El segon desig és veure com podem fer amb recursos molt similars, perquè crec que en els propers anys ens serà molt difícil tindre recursos que incrementin, com podem fer més coses millor, tot i que ja he parlat del miracle que tenim, com ho podem fer amb recursos molt similars. I aquí recordem que tenim la gran oportunitat que representa la digitalització. La digitalització ens pot permetre amb recursos similars poder fer més coses de més qualitat, i això voldrà dir revisar tot el que fem, que ho hem de fer contínuament. Veureu que em sentireu parlar sovint dels equips de resposta ràpida. Aprofito per agrair l'esforç de les quasi 100 persones que en els primers 7 equips han fet una feina impressionant. El mes de gener, a finals de gener, veureu que presentarem una mica doncs, el tipus de mesures que ja es poden generar a partir d'aquests grups, i veureu que són mesures que poden ajudar a millorar la universitat. I en aquest sentit dius que les iniciatives que anem fent, veureu en algunes d'elles que jo mateix m'arremangaré i em posaré primera fila, sobretot en els primers temps d'aquestes mesures, perquè intentar portar-les a terme. És el que he fet aquest trimestre amb Advolució. Advolució, un projecte que va començar ja fa uns quants anys, però que el que vaig fer és posar-me a l'aula intentant que es visualitzi que és un tema important. Veureu que anirem llançant iniciatives i potser us sorprendrà que el rector resulta que està a primera fila doncs amb un equip de resposta ràpida o en els chapters dels alumni o en l'UPF Coneixement, del que ens sentireu a parlar molt a partir del gener. Bé, aquest és el segon desig. Passo al tercer. A les visites als campus el que veig, que és lògic, perquè soc dels que crec que hem d'apostar molt pel teletreball, doncs el que és lògic és que els campus, sobretot en la part més de, no tant les aules, sinó la part que és més el back office, que en diríem, veureu que d'aquí uns anys, quan facin el recompte de frases, igual en sortiran més en anglès que en grec,
Per cert, reviseu el número de 500 i una mica més que heu dit d'encaixades de mà. Jo crec que dèieu 500 al mes. 1.000 al mes, exacte. I quan he dit 500 durant 10 anys, 500 és en una setmana. Ja ho ha rectificat molt bé el rector Casals. Bé, el tercer desig és que siguem capaços de revisar un tema que no serà fàcil, la utilització dels espais. Si apostem pel teletreball, segurament no necessitem uns espais com els que necessitàvem abans de la digitalització, del teletreball, etc. Us ho dic perquè hi ha universitats d'altres països que estic veient que estan replantejant-se els espais, perquè no és el mateix quan les persones hi ha tota una sèrie de dies a la setmana, i us dic que personalment aposto per això. Doncs que no estaran a la universitat, doncs potser no hem de tindre determinats espais pensant que ja estaran sempre ocupats al 100%. Passo al quart desig, que seguim utilitzant la innovació oberta. Hi ha persones que em diuen, escolta, si hem de revisar això vol dir que ho estàs qüestionant. No. I una prova de que no ho qüestiono és que el que proposo és que siguin les pròpies persones que fan la feina, la que a través de grups de treball, siguin aquestes persones les que facin el suggeriment. I aquesta és la demostració de que s'aposta per la gent. Si a una persona des de fora li diguéssim, escolta, has de fer això, doncs crec que això sí que seria una prova de que no estàs apostant per la persona. Si el que dius és, escolta, anem a veure com podem millorar això i sigues tu la persona que lideri aquesta transformació. Doncs crec que és una manera d'intentar demostrar que sí que la base de la innovació oberta és apostar per les persones. Passo al cinquè desig. Sabeu que hi ha canvis legislatius en marxa, a nivell estatal, a nivell català. Bé, el desig seria que en els canvis que hi hagin, i ja farem mans i mànigues perquè es compleixi el desig que ara us diré, que els canvis que hi hagin ens permetin seguir sent una universitat intensiva en recerca, innovadora en coneixement i en vocació d'impacte social. Que ens segueixin sent aquesta universitat amb aquest tipus de model. Bé, acabo desitjant-vos bones festes, molta precaució i moltes gràcies.